Sant Pere de Ribes ja té nou cartipàs municipal, un nou govern que torna a liderar Abigail Garrido. L'alcaldessa socialista ha assolit per segona vegada la majoria absoluta. Un equip de 13 regidors amb 7 tinences d'alcaldia que manté persones del govern anterior però que també incorpora noves cares. Pel que fa a les competències, n'hi ha de noves, però també es mantenen estructures com, per exemple, la de separar cultura i esports de Ribes i de les Roquetes. L'equip de govern de Sant Pere de Ribes ja té el cartipàs municipal definit. Un executiu que vol posar el focus en temes com la seguretat i convivència de les persones, la sostenibilitat i la transformació de la societat i la inclusió. El cartipàs s'organitza en tres àmbits de treball, a més d'alcaldia, i el nou govern contempla noves competències. Les novetats més significatives en aquesta organització són la creació d'una regidoria d'inclusió i de vida independent, l'ampliació també de les competències de medi ambient amb la transformació ecològica, la inclusió de la indústria i la innovació en la responsabilitat del desenvolupament econòmic i també la creació de diverses taules sectorials que per mi són estratègiques, que és la taula d'indústria, la taula del primer sector i la taula de seguretat i convivència. El regidor Josep de Barberà s'ocupa de serveis socials, persones grans, seguretat i mobilitat i transport. Anna Herrera, de Desenvolupament Econòmic, Habitatge, Patrimoni i Turisme. Antònia Pulido és regidora de Cultura de Ribes i de les Urbanitzacions, Participació, Civisme i Salut Comunitària. Fran Perona gestiona, entre d'altres, urbanisme. Paqui Carrasquilla porta Educació, Ocupació i Benestar Animal. El regidor Adrià Solà, entre d'altres, té competències d'equipaments culturals i transformació digital. Juan García, de Comerç Local i Mercats i Fires. Araceli Bau s'ocupa de Cultura de les Roquetes i Inclusió. Sandra Shimazu porta Cooperació, Diversitat i Igualtat. Josep Moya s'encarrega d'Esports de Ribes i de les Urbanitzacions i Medi Ambient, entre d'altres. David Navarro és regidor d'Esports de les Roquetes i de Promoció de l'Esport i, finalment, Joventut recau en mans d'Ijuària Córdoba. Un nou cartipàs format per 13 persones amb 7 tinences d'alcaldia. Josep de Barberà, Anna Herrera i Antònia Pulido ocupen les tres primeres, respectivament. Un equip de govern que ja treballa en aquest mandat 2023-2027, amb prioritats com l'accés a l'habitatge, fomentar l'economia i l'ocupació, la igualtat d'oportunitats i també la sostenibilitat. La primera junta de govern local d'aquest mandat se celebrarà el dimarts 27 de juny.